La pantalla s'omple de frases. Això és Els contes Al damunt apareix el títol. d'en Ritchie. Genial. Fos a negre. Fons blanc, lletres blaves. Electroxoc. Electrodomèstics de xocolata. A l'habitació, Us presentem Electroxoc. Electrodomèstics de xocolata. Neveres, rentaplats, rentadores i molt més amb una capa de silicona exterior en forma de rajoles de xocolata. Quedaràs satisfet amb els nostres productes, 100% garantit, i si no, et tornarem els diners. Aquest anunci és de ficció. Si el vols fer realitat, contacta amb mi. tassa amb el logotip. Hola, vols saber com guanyar una tassa de Els contes d'en Ritchie? Només has de seguir les següents instruccions. Envia'ns un correu electrònic a ritchiellibres@gmail.com amb el teu nom d'usuari i la plataforma on segueixes el nostre projecte. El concurs només està disponible dins l'estat espanyol i acaba el 3 de març. Aquest concurs el fem a YouTube, TikTok, Instagram i plataformes de podcast. Una dolça abraçada i fins aviat.